És una peça que enllaça unes quantes parelles, però deixa uns quants amors penjats, no? D'aquells que voldrien, però no. Sempre n'hi ha un d'expulsat d'aquestes relacions. Perquè també és una comèdia que expulsa uns quants personatges d'aquesta comèdia, no? Una mica marejat, suposo, perquè és la fira en la que vivim, ens ha fet que estiguem com sords i com cecs davant d'una realitat brutal que succeeix cada dia a la nostra mar Mediterrània. Farem com els primers assajos de cada una de les obres, el que en teatre se'n diu treball de taula, que es fa amb la companyia, i l'espectador podrà assistir a aquest primer desentrellat del text. Sistema Solar és una família que fa 2 anys que no es veuen tots els seus membres i es troben per Nadal. Llavors, família, Nadal, fa 2 anys que no es veuen, doncs ja ens podem imaginar que hi ha bastants conflictes. I quan escriu El somriure al peu de l'escala, per primera vegada o per una de les poques vegades en què ho fa, no escriu una novel·la autobiogràfica, no fa una narració autobiogràfica. La meva feina és demostrar que és mentida, que sí que és autobiogràfica. Que hi ha una irracionalitat que camina pel món, diem-ne Daesh, diem-ne populismes, diem-ne gairebé la nostra manera de viure, i la Medea ens emmiralla absolutament, no? Quan no es pot fer cas, ni fer ús, ni utilitzar la raó, per entendre el que ens passa. També l'arrel és com a Medea, és l'estrangeria, però la diferència és que els sentiments busquen la llum, busquen la raó, busquen una manera de apaivagar el gran dolor que un pot sentir quan un és de fora. De creació amb diferents persones com l'Alícia, la Georgina, el Joan Llago, els usuaris de la Fundació Arrels, diferents actors, on intentarem que mesurar
què és la veritat i on està la veritat exactament.